Aquesta és la visió subjectiva que es té al pujar per l'espectacular escala i el darrer tram de dificultat de la via ferrata Furnenbahn, situada en un impressionant espadat al fons de la vall d'Engelberg, a Suïssa. El conjunt de la via té una dificultat de K4, sobretot perquè és molt llarga, ja que supera un important desnivell de 775 metres.